estudiar. Hugo, no vos agrada cantar ni ballar, perquè tots els anys és sempre el mateix. Mira, Hugo, mira, és aquest el teu femer? Mira el que vam fer amb ell. El vídeo que hem fet nosaltres és el millor. El que ha preparat Hugo no val res, tots els anys el mateix. Però podrem arribar a un pacte, no? Nosaltres no volem cantar i vosaltres voleu que cantem i això d'estirar-nos de l'orella no és molt pedagògic, no? On estan estos xiquets? Ni idea. Estan allí? Estan allí? Com han eixit? No ho sé. Com diu? Hem après. No, anem a cantar. Això és una realitat. Hugo, pren les teves nadales. Perdó? Em demaneu perdó ara, després de tot allò que heu fet? Espavileu-se i alcem i a cantar tots, però perfectament. I el que s'enganya... Ben cantat, Àlex? Comencem? Esteu ja? Va, Maria, que estan tota la classe d'ací. Va, que està tot el col·legi esperant-vos. Canta
consistís fer tot el que heu fet i que es donarà compte tot el col·legi del que heu fet? Era precís? Doneu compte que quan voleu fer de categoria, Lucía i Raquel s'han adelantat un poquet, però bé, prou bé, prou bé. Quina imatge vau donar? Quina imatge vau donar? Que estava tot el país esperant-vos. El CD, on estava el CD, Carmen? Prepara. Ja parlarem, ja Ja parlarem. som tots? Prepara. Quan torneu d'excursió ja parlarem. Perquè no ha de ser més el mateix. Que si Nadal, que si comprar, que si legal. Uf, consumir sense parar. Tens raó, però mira, el Nadal és això. Aparte o sé. Nosaltres tenim una gran idea. Per a tots vosaltres. I els mestres també. Tanqueu els ulls. Eloi, tanca els ulls. Marcos, tu també. I els mestres també, va.